Molt bé, no ho sabem, no? Senzillament ens vam assabentar ahir per les xarxes socials de que s'estava remodelant les casetes d'aquí del carrer Encarnació i que estava previst la demolició d'aquesta alzina centenària. A partir d'aquí nosaltres el que vam fer va ser comunicar-nos amb l'Ajuntament de Barcelona, tant amb el comissari d'Ecologia, el senyor Frederic Ximeno, com amb la tinent d'alcalde i de Medi Ambient, la senyora Janet Sanz, i amb els tècnics de biodiversitat per tal de demanar explicacions de què està passant aquí, perquè creiem que aquesta alzina s'ha de conservar i aquest jardí històric s'ha de conservar. Un dels problemes que tenim és que tenim un bon pla de la biodiversitat a la ciutat de Barcelona, però és en espai públic i no tenim un catàleg en espai privat, no? I per tant no sabem què està passant als espais privats en aquests jardins, que són els últims jardins que tenim dintre de la ciutat de Barcelona i especialment al barri de Gràcia, i que a més doncs, són uns jardins que ens ajuden a renaturalitzar la ciutat, que hauria de ser una prioritat de govern de ciutat, no? Com la nostra ciutat tan urbanitzada, conservem aquests espais de verd que ens ajuden doncs, a que tinguem una ciutat més amable, una ciutat més resilient, que ens ajuda contra el canvi climàtic, no? I per tant doncs, aquests espais haurien de ser prioritaris. El que reclamem és, ara que l'Ajuntament negociï amb la propietat per salvar tot el que es pugui, jo crec que s'hauria de salvar també el patrimoni arquitectònic, però especialment creiem que l'espai de verd s'hauria de salvar tot i especialment l'alzina aquesta centenària, donat que la resta d'arbrat ja ha estat tallat, no? I bé, esperarem doncs, el resultat de les converses que tingui l'Ajuntament amb els propietaris i a veure què més s'hi pot fer. Però hem de guanyar aquesta batalla, perquè aquesta batalla és una batalla importantíssima per la ciutat, perquè hem de guanyar aquests espais verds. Veïns d'aquí directament, ahir ens va arribar a diversos col·lectius del barri que s'estaven enderrocant uns arbres monumentals, un pi, un xiprer, una palmera, i que a més es volia enderrocar una alzina bicentenària que estaven aquí abans que Gràcia existís. I que a més s'estaven enderrocant uns edificis, unes torres, que s'optava perquè tots les teníem com unes torres que pensàvem que estaven protegides pel catàleg. En realitat no ho estaven, però ho hauria d'haver estat. I tot això per una operació immobiliària que vol aixecar aquí, no sé si exactament 24, 28 pisos, i es poleix tot aquest valor arquitectònic i patrimonial per treure'n el màxim profit econòmic i que aquí vingui a viure gent que amb un poder adquisitiu molt més gran que la gent de Gràcia. Aquest matí, centrat a dins de l'espai, s'ha fet una assemblea, s'han creat grups, es muntaran activitats al cap de setmana. Sapigueu que si el diumenge o el dissabte voleu venir aquí, el dissabte us porteu menjar, que hi ha un dinar de carmanyola, el diumenge hi haurà vermut i hi haurà activitats per pressionar, una, per salvar l'alzina, dos, per reivindicar que el patrimoni arquitectònic de Gràcia està mal protegit, i tres, per oposar-nos a la construcció d'uns pisos de luxe.